cultures grans per ajuntaments i altres treballs artístics, i aprofito la benentesa doncs, perquè si algú aquí va crear molts ajuntaments, i com ha dit en Rodri, com a bon català, doncs, diu, si algú doncs, té algun projecte, ens hi posarem bé. I ens hi posarem bé, sobretot, si és un projecte de caire independentista. Vull dir, quan em va trucar... Quan em va trucar en Rodri, que li agraeixo molt doncs, d'haver fet, de que m'hagi localitzat, li agraeixo al Google, que em costa pensar que avui amunt davant de gent agrair-hi al Google, doncs agraeixo amb ell doncs, perquè m'ha permès doncs, entrar dins d'aquest projecte. No? Doncs quan... No, dic, quan em va, dic, aquestes coses, jo no estic a parlar, vull dir, acostumat a parlar en públic, i quan em va, vull dir, aquest tema ens agrada, vull dir, quan va parlar pel tema independència, doncs és un tema que ens va, no?, ens agrada, vull dir, el vivim, el busquem, el sentim. Mireu si el sentim, doncs, que aquest projecte, doncs, inicialment era un projecte que havia d'anar a una altra zona més petita d'aquí, doncs havia de fer unes vigues de 4 metres d'alçada, i em sento orgullós d'haver col·laborat doncs, que aquest projecte hagi saltat de 3 metres, 4 metres a 16 metres o 15 i passo de 15 metres visibles doncs, com és aquí doncs, pel tema aquest, perquè ens va el tema independentista i ens hi hem implicat com mai ho havíem fet doncs, amb altres projectes i n'hem fet uns quants. Llavors, vull dir, el repte que ens va suposar intentar fer això, i nosaltres diem sempre ràpid que sí, però després dius, oh collons, ja ens en sortirem d'això. I doncs, però jo sóc bastant tirat endavant, doncs, i intento doncs, agafar i solucionar problemes, no? I llavors doncs, nosaltres estàvem acostumats a fer fins a 30 centímetres d'amplada, vull dir, teníem les màquines, unes màquines que ens han dissenyat nosaltres, i teníem, o sigui, havíem fet el màxim que havíem fet, era de fins a 30 centímetres d'amplada, i en aquest cas, doncs, això de punta a punta fa 62. Clar, i inicialment vam dir, això serà complicat, però ens en sortirem, i això passarà igual que la independència, serà complicat, però ens en sortirem, segur. Vam decidir de fer-lo créixer doncs perquè, com s'ha dit, vull dir, la gesta que es va fer aquí va ser molt gran, va ser algo important i aquí calia doncs, fer un monument important doncs, que es veiés, perquè ja dic, el que es va fer aquí és algo que després jo heu vist la repercussió que he tingut. No? I estem contents d'haver-lo fet ajudar a créixer a tots els nivells, perquè ja no sol ha creixut doncs, d'alçada, sinó que ha creixut, això anava en un lloc doncs, més amagat, al parc de Can Gelpí, doncs, a la zona que hi ha a la bassa, però aquí doncs, ara s'ha ampliat, no? I aquest lloc és més ampli, dona doncs, joc per fer moltes activitats, ha creixut a partir de que, per fer-ho proporcional, doncs, a partir de que ha creixut les columnes, ha creixut la pedra, ha creixut l'implicació de la comissió, el compromís, ha creixut l'il·lusió de tots vosaltres i de tots nosaltres. No? I llavors doncs, això és important, i nosaltres doncs, per això ens sentim molt contents doncs, d'haver-lo ajudat a fer créixer. Per fer el projecte doncs, aquest vam tenir que fer utilitzar una mica la lògica. Doncs inicialment doncs, ho vam provar amb la maquinària que teníem i resulta que no, ho vam trencar, gairebé vam trencar els motlles que teníem doncs, perquè clar, no estàvem preparats i llavors el que vam fer és fer motlles nous i vam fer, utilitzant la lògica, és ajuntar, perquè el procés és de tres màquines, vam fer ajuntar la força de les tres màquines tot en una. I a partir d'aquí vam aconseguir l'objectiu. I això jo li veig un paral·lelisme total doncs, el que està passant en aquest país. Si les forces estan separades no ens en sortirem. Si les unim totes, segur, segur que sí. Aquí podeu veure que no hi ha cap columna igual, té diferents torsions
el Rodri no ho ha dit, però això ell es va dir, saps que s'ha dit tant des d'aquest monument, això simbolitza una mica la mà esquerra fent les quatre barres. Si veieu, doncs l'esquerra, la d'allà és la petita, vull dir, si mireu les quatre barres, doncs si ningú està una mica esgarrat dels dits, doncs normalment són així, no? I la pedra seria doncs el dit gros. Llavors podeu veure que les dues de l'esquerra estan girades cap a l'esquerra i les dues de la dreta estan girades cap a la dreta. Això és igual que la societat, estem una mica partits, un tiren cap a una banda, els altres cap a una altra. Però hi tenen diferents torsions, que és igual també que la societat. N'hi ha que van més de pressa, n'hi ha doncs, que van més lentament. I la central, on hi ha l'estela dalt de tot, doncs seria l'excel·lència. Aquesta és la que està perquè va ser l'última que vaig fer, però la primera doncs, és la de l'esquerra, em va sortir bastant revirada i una mica, però al final l'excel·lència és aquesta, no? L'última, que és la més alta, i anar a aconseguir doncs, l'estel de dalt, que és l'independència. Aquest és l'objectiu. I acabo, vull agrair molt sincerament doncs, als membres de la comissió de l'APLEC, que també n'hi ha molts doncs, que són de la comissió doncs, de les consultes, doncs, perquè s'han portat perfectament. Els membres de l'Ajuntament, l'Agustí, el Carles, i, bueno, no vull dir noms perquè els vull dir a tots. Vull dir, són gent amb unes ganes de fer coses pel país, vull dir, insospitar. Vull dir, ha sigut un plaer doncs, tenir-los i m'agradaria poder vull dir, continuar tenint aquesta amistat doncs, i que sapigueu que casa meva és casa vostra. I com vulgueu, sempre em tindreu a vostra costat. I amb això sí que acabo. Aquesta gent d'Arenys de Munt són especials, ja no són els de la comissió, hi ha molta gent. El Bilbeny també, vull dir, el conec poc, però el poc que el conec, vull dir, ja desprèn alguna cosa, no? Aquesta gent ens hem d'emmirallar una mica amb ells. Vull dir, ja la vam fer grossa doncs, al seu moment i ara amb aquest aplet jo ho trobo una idea brillant. Després aquí heu vist-ho amb un monument i aquesta gent sempre vol anar un pas endavant. Ells ens han ajudat molt a tot Catalunya doncs, amb aquests actes i a més ho han fet d'una manera, ja ho veu, popular, tothom estem aquí, tothom estem bé, no cal estirar vots ni escridassades ni parlaments ni res. Ho hem fet d'una doncs, manera festiva i és una manera de fer país que a mi m'agrada molt i m'hi he sentit molt a gust i per tant jo demano doncs, que ells que ens han ajudat doncs, a tots els catalans a tirar endavant cap al pas a la independència, que tots nosaltres els ajudem amb ells cada vegada que organitzen una cosa perquè tenen una visió especial. Tenen una visió especial. Gràcies a tothom i gràcies per seguir. Thank you.